Si tinc una prova d'avaluació de tipus test, també accediré a avaluació i des d'ací faré clic en els meus controls i buscaré la prova que tinc per avui. En este cas és esta prova. Si no és l'hora encara, no tindré este botonet verd per a poder executar-la. Tindré els detalls de l'examen en la i en aquesta informació veureu quant de temps dura l'examen i si hi ha alguna observació afegida que hagi fet el professor. Tornem ací. Imagineu que ja és hora de fer l'examen i per tant ja estaria activat el botó, faríem clic en play, m'apareixeran els exàmens que tinc disponibles, si en tinc algun més, en aquest cas jo en tinc diversos, vosaltres en tindríeu un segurament, feu clic ací i arranca el temps de l'examen. I així ja es tracta d'anar contestant, recordeu llegir bé les preguntes, les respostes, i a l'hora d'enviar fixeu-vos que feu clic en enviar i després heu de confirmar l'enviament. És possible que el profe vos retorne la nota, com en este cas, o és possible que no vos retorne la nota i simplement no vos apareguen les respostes que heu fet, sinó que s'ha enviat correctament el test.